Esteu així al voltant. Vinga, veniu. Voleu saber per què comencem el correfoc des d'ací? No! Heu de dir sí! Millor! Doncs perquè volem parlar-vos una mica del Palera. Que, per al que no sàpiga, és aquesta caixa mig derruïda que hi ha en aquell costat. L'estudi que van construir els pintors de Monòver perquè van pensar que aquest paisatge ple de paleres i aquesta terra tan roja els ajudaria per inspirar-se. I tenien raó. A poc van anar prenent fama i fins i tot es va convertir en un centre cultural important, on gent de tot arreu venien per a conèixer-lo. Però quan es van morir els pintors, ningú es va responsabilitzar de conservar-lo. I ja podeu veure com està. En runes. Nosaltres volem demanar que es rehabilite per a que tots puguem tornar a gaudir-lo. I és per això que vos hem portat ací, dalt, perquè ens hem inventat una història i necessitem de la vostra col·laboració. Ens ajudareu? Sí! Sabeu què són les fades i les muses? Les fades i les muses són éssers màgics que s'encarreguen de portar-li la inspiració a qui ho demana insistentment. En aquell temps, els pintors del Palera no feien una altra cosa, per lo que podem pensar que aquest lloc estarà plenet de fades i muses. Està ple? Sí. Bueno, jo mateixa, aquesta vesprada... Una rata! No, una musa. Jo mateixa puc atestiguar-lo perquè aquesta vesprada m'he donat una volteta per allí i he vist unes quantes. Estaven molt assustades i m'ha dit que estan així perquè uns pintors les van cridar, però que estan ja fartes de tant d'esperar i tenen ganes de tornar a casa. I que si les podíem ajudar a aconseguir-lo. I què veig, xiquetes? Anem a ajudar-les a aconseguir-lo? Sí! Mireu el que hem pensat. Hem fet aquestes paletes de cartró que les emportarem entre tots i les utilitzarem com a suport per a traslladar a les fades i a les muses a la foguera, perquè des d'allí, impulsades per les flamarades, poden tornar-se'n al cel. Arreplegueu tots les muses i fades de cartró i en cadascú de vosaltres anirà una fada o una musa. Quan arribem a la plaça ens col·locarem al voltant de la foguera i alçant-les en alt aprofitarem per a contar-li a tota la gent que allí estiga que ja no queden fades ni muses al Palera i que aquestes són les darreres i que les hem portat perquè estaven perdudes i volen tornar-se'n a casa. Bien! Aplaudir! Venga! Veniu tots les fades? Agarrem-les!
Palera i hem de dir-vos que, amb gran sorpresa, ens hem trobat que amagades entre els matorrals hi hauria gran quantitat de muses i fades. Les hem preguntat i tremoloses ens han contat que estaven allí perquè fa temps uns pintors van demanar al cel que els enviara la inspiració, però que estaven ja fartes d'esperar i volien tornar-se'n a casa, que per favor les portàrem a la foguera perquè des d'ací elles pogueren tornar-se'n al cel. Joan, què tal està vivint-se la nit de la foguera? Jo penso que molt bé, o sigui, la foguera ha cremat bé, no ha fet el fum negre, ha fet un fum més ecològic i penso que molt bé, el correfoc també en la Goleja, que és el que jo he vist, pues la veritat és que també ha quedat prou bonic, veure-los baixar d'allà dalt i penso que tot de meravella, la fira està en marxa, la nit també ens ha acompanyat, la veritat és que fa una bona nit i penso que molt bé. En definitiva, la fira, vostè ha dit, està en marxa, demà és diumenge, queda una important part d'activitat, però fins al moment? Fins al moment tot molt bé, han fet ja el més cultural, han sigut els actes que han realitzat en la Casa de Cultura aquestes 2 setmanes, la fira artesanal també està posada ahí en la Comunitat Valenciana, que també està a tope i de gom a gom de negocis i de gent,
Demà mos queda, la veritat és que demà queda possiblement la cosa més participativa del poble, perquè demà és quan els col·lectius ixen i ofereixen les seues coses. També tenim demà la lectura del Canyís i Canyissaes, els nanos i gegants també estaran per ahir dansant, o sigui que encara mos queda demà, i el dilluns pels més xiquets, que el dilluns no tenen escola i tenen dilluns de fira, que això, jo sé que pels pares igual no és un descans, però pels xiquets ho agrairan. Senyor alcalde, tal vegada el fet de que avui siga dissabte ha apoyat a que hi hagi més gent que en altres edicions en esta foguera. No, el fet de que siga dissabte jo penso que no. Quan se fa dilluns és altra cosa, indudablement. Però hay que pensar una cosa, que és que avui no plou. D'altres voltes, la majoria de voltes està plovent, ha tingut que posar-se més gasolina de la corrent, el que parlàvem del fum negre, i bueno, s'ha cremat igual. És incondicional, estaven de totes les maneres. Però avui ha sigut, per de més, perquè tots els carrers no se podien ni entrar en els carrers. No ja en la plaça, sinó en els carrers no se podien entrar. Des de fa ja un parell d'anys, la Collo de Dimonis està acompanyant a la crema de la foguera i pensem que és algo que pot arraigar-se perquè està resultant. No és qüestió d'arraigar, jo crec que d'alguna manera jo crec que fa molts anys algo es faria també, perquè el foc i el dimoni és una cosa que està molt junta, probablement està molt junta. I en tots els puestos on, per exemple, Sant Joan, la nit de Sant Joan, si no són dimonis, són bruixes, són el que siga, sempre estan molt arraigats al foc. I si en Monòver és Santa Caterina quan fem el foc, doncs per què no els dimonis? A més, és algo molt, sense ser estrictament nascut del poble, la gent ho nota, perquè clar, com estan els dos seines, ho nota com a molt seu. És molt seu, és veritat. Pues moltes gràcies als dos i que continuïn gaudint de la festa. Gràcies a vosaltres, gràcies. Hola, bona nit. Bona nit. Què tal? Què s'ha paregut la foguera este any? Estupendament. La crema bé o què? Jo, millor que l'any passat. Estupenda, millor que l'any passat. I la nit acompanya? Sí. L'any passat se va omplir de fum negre, però enguany està molt bé, molt bé, molt bé. Moltes gràcies. Vale. Per favor, un momentet. Per favor. Què s'ha paregut la foguera? Molt bé. M'ha paregut molt bé. Sobretot que estava gelat i m'ha calfat. Era que me repareix una cosa molt bé. I la fira? La fira és estupenda. La fira és una cosa de sèrie. Així que és una cosa de sèrie. I, sin embargo, la fira d'aquí, de tots els anys, és una cosa de meravella. Al final que no podem demanar més ja. Com recorda vostè la fira d'abans? No, entonces, quan jo era concejalero, això no existia. Aquesta fira no. Ara, la fira d'abans era també una senyora fira. Perquè entonces, quan tots aguardant la fira, la fem, la firamos. Però avui en dia no, ja tenen per tots els puestos i, claro, ja no és tant això. Perquè entonces, en aquells anys, no era igual. Mira que això és la millor meva. I a vosaltres, què vos ha paregut la fira? A veure. Bien, ¿Y la foguera? también. ¿Sí? ¿Y a ti te ha gustado la hoguera? ¿Te ha agradado? T'ha costat la foguera? ¿Qué es lo que me está agradando? La hoguera. ¿Y el timonis? Sí. Gràcies. Un momentet, bona nit. Bona nit. Què tal la foguera? Què vos ha paregut? Molt bé, molt bé, molt bé. Maravilla. I els dimonis? Encantados. Encantados. I la fira què tal? Com estàs vivint-la? Molt bé. Ara anirem a la fira artesanal i després a les juguetes. Gràcies. Val. I vostè, què diu? Què li ha paregut la foguera? Estupendíssima, m'ha paregut la foguera, la fira molt bé i tenim molta faena a esta fira. Ja està. Gràcies. I a tu, què t'ha paregut la fira? A veure, la foguera. Bé. T'ha agradat? I els dimonis? M'han fet una poqueta de por. ¿Per qué? ¿Per el juego que llevaven? Gràcies. Oye, si esto...